El Xabat és el dia de descans. Déu va crear el món en 6 dies i el 7è descansava. Xabat significa dissabte. Shabbat quiere decir descanso. Es como el séptimo día, es el día en que se culminó la creación y por lo tanto es el día máximo para el pueblo hebreo. La aspiración es que todos los días, un día, lleguen a ser Shabbat, porque quiere decir culminar, dejar de ser máquinas y volver a la naturaleza. Comença el divendres al vespre quan es pon el sol i s'acaba el dissabte al vespre quan es pon el sol. És un dia que normalment, si ho respectem del tot, no s'ha d'encendre els llums, no s'ha d'encendre la televisió ni els ordinadors. És un moment de molta reflexió, un moment espiritual on l'objectiu és estudiar la Torà. Lecha dodi likrat kala. Estos cánticos nos acercan espiritualmente a este descanso material y espiritual. Fa referència al dia de descans de Déu en el moment de la creació del món. Arran d'això és precepte en el judaïsme que els jueus descansin i parin les seves tasques el dissabte. עכשיו נשארנו לבדנו בקן, אבל אנחנו ביחד. Esta es la comunidad israelita de Barcelona, esta es la comunidad madre, aquí está toda la comunidad catalana jueva y es la primera sinagoga de Cataluña a partir del siglo XX. Esto es la mezuzá. La mezuzá está en cada hogar judío, en la puerta, y es un símbolo de protección. Dentro está una plegaria, una oración, que se llama Shema Israel. Ascolta Israel, al Señor es nuestro Deu, al Señor es U. Tenemos el talit con los tzitzit. Cada tzitzit es uno de los flecos. Tenemos 4. Representa los 4 puntos cardinales, norte, sur, este, oeste. Y esto es lo que está escrito ya en el libro de Deuteronomio. Haré ahora la bendición, que es bendito eres tu Creador, que nos permite escobijarnos con el talit. Y ahora lo haré en hebreo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kideshanu bemitzvotav vetzivanu leitatef betzitzit. Luego, que lo ubicamos como alas, cogemos el libro de rezos, el Sidur, y vamos rezando. Hay rezos de pie, hay rezos sentados. Sinagoga, en hebreo, se dice Beit HaKnesset, casa de reunión. Por lo tanto, no importa el edificio. El edificio puede tener cualquier forma, rectangular, cuadrada, cerrada, interna, un parque o un lugar. Lo único esencial es la Torá, el libro, que se va a leer, nuestra base, y las personas. En este momento lo que estamos viendo es el estuche, la parte de afuera. Aún no vemos el texto, aún no vemos la Torá. Tenemos aquí como cánticos que se mueven, rimonim, ¿sí? Son como campanarios para hacer sonido. Y al leer la Torá usamos una mano que se llama yad. Es como un puntero, ¿verdad? Entonces, se lee la Torá, si bien se puede leer, se va haciéndola. La Torà és el llibre de capçalera en el judaïsme, és la part central del judaïsme i des d'on sortirà la llei, d'on sortirà la història, és la forma d'explicar des de la creació del món fins l'entrada a la terra d'Israel del poble. Trobem que són 5 llibres, el Gènesis, trobem l'Èxode, el Levític, Números i Deuteronomi. Abriré una Torá
para que se vea. Y este es el texto. La escribe un escriba durante más de un año. El escriba se llama sofer. Todo escrito a mano. Si la persona se equivoca, la borra y vuelve a escribir desde un comienzo. Y así cada sábado leemos un capítulo. La Torá está escrito en un texto hebreo muy antiguo, por lo tanto tenemos que utilizar libros para leerla, porque es un hebreo sin puntos. Bereshit, bara Elohim. En un principi, Déu va crear el cel i la terra. Ubeyom ashlishi parihim asiti asar elihim shnahim kevasihim bnei shana arba'a asar tenim. רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. אני יודע. L'equipar és un element, per així dir-ho, que serveix per fer una diferenciació entre la terra i el cel. Ho podríem dir d'aquesta forma al·legòrica, no? El que marca és la distinció entre el món de Déu i el món de l'home. Tradicionalment s'utilitza dins la sinagoga, com estem ara, però també trobarem jueus que portaran l'equipar tota l'estona, no? Quan vagin pel carrer. En el judaísmo los objetos no son símbolos religiosos, no es que sean sagrados, pues la kipá es un pedazo de tela. Significa que hay alguien más arriba que nosotros, o sea, Dios. Entonces, al saber que hay alguien por encima tuyo, te sitúas. És com un respeto. En el moviment ortodox solament la trobarem en els homes. En canvi, en els moviments no ortodoxos també podem trobar dones que portin l'equipar dins del moviment, per exemple, reformista. Todas las religiones parten de un mismo principio, que es que somos humanos y nos expresamos con símbolos comunes, a pesar de los nombres y los colores. Vemos que hay turbantes, vemos que hay pañuelos, velos, todos tienen una forma de cubrirse. El Papa usa el solideo, que es esto llamado kipá. És un dia que aprofitem per reunir-nos en família. El moment del sopar és superimportant. Normalment sopem amb abundància i segons els nostres orígens es sopa una cosa o una altra. És un moment espiritual de reflexió, d'unió, de sopar, de descans, però al mateix temps també de gaudir amb els teus familiars. Un àpat, cada família el celebra diferent, també depenent de la tradició de cadascú. No és el mateix un jueu que hagi nascut al Marroc, que un que hagi nascut a Nova York, un que hagi nascut al Iemen, per exemple. Aleshores, les tradicions culinàries també s'assemblen a les que cadascú porta dels seus països d'origen. Comencem el Shabbat encenent les llums de Shabbat, que normalment són dues llums, dues espelmes o dues llums d'oli, cada família ho fa diferent, dient la benedicció corresponent. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. יברך אלוהים את יום השביעי ויקדש. Per començar a sopar fem el quiduix, que és la benedicció del vi. Prèviament a vegades es canta alguna cançó. Sabrim arrenant. Yom alechem malachei ha-shalom, malachei elyon, mi-melech malachei ha-melachim ha-kadosh baruch hu. Ens rentem les mans, no per treure brutícia material, diguéssim, sinó és un acte com més espiritual. El paper de la dona és fonamental en el judaïsme, primerament perquè la dona és qui transmet la religió als seus fills. El dia del Shabbat, precisament, és la dona qui fa el pa, que és
una de les coses més importants en el judaïsme per la dona. Se'n diu halà i és un pa especial per Shabbat. És un pa que quan es pasta després es fan 3 trenes, bueno, 3 xurros, i es trena. Hi ha diferents maneres de trenar-ho o de fer-ho, fins i tot depenent de les diferents festes del calendari jueu es fa la halà d'una manera o d'una altra. Per exemple, per Rosh Hashanah s'acostuma a fer rodona, per Shavuot també, i aquesta és una halà normal i corrent per Shabbat. La llei jueva, que se'n diu l'halahà, tot el que fa referència als menjars o als àpats, es diu kashrut. Tot el que té a veure amb si és kasher o no és kasher, si és kosher o no és kosher, que vol dir si és apte o no és apte. Mentre les coses siguin aptes, cadascú després fa de més i de menys. Potser el més característic és la separació de la carn i de la llet. Educar el instinto, no devorar todo, no alterar la naturaleza, que el hombre tenga una conducta. Por eso hay ciertos animales que sí y ciertos animales que no. El ideal es ser como el primer hombre y la primera mujer, que eran vegetarianos. Por eso está escrito, y comían de todos los frutos que había. Era una alimentación vegetariana. Aquí tenim una empanadilla de tonyina, espero que estigui bona. Després això és una quiche d'espinacs amb formatge, i això és un altre quiche, però de xampinyons amb ceba. Això és cottage, que és formatge amb boletes, que a les nenes els agrada molt, olives normals i corrents i boquerons. Tot allò que surt de la terra és kasher, per tant no hi ha problema per menjar qualsevol cosa, maduixes, pastanagues, patates, qualsevol cosa vegetal que surt de la terra és kasher. Una persona més ortodoxa aquí potser es quedarà a casa i ho farà tot a casa, i una persona que no ho sigui, en el nostre cas, per exemple, el reformisme, hi ha molta gent jove que ve aquí a la sinagoga, fem el servei religiós de Shabbat i després potser se'n van a sopar amb els amics i a fer una copa i venen en cotxe i no per això són menys jueus. És cert que aquí és una mica complicat a Barcelona de compaginar-ho amb el treball, perquè el divendres per la tarda, quan has de dir al teu jefe he de marxar per anar a resar a la sinagoga i perquè he de celebrar-ho, no sempre és acceptat. Per alguns i a les comunitats ortodoxes sí que compliran tots aquests preceptes de prohibicions, en les altres no s'entendrà, a les comunitats no ortodoxes no s'entendran aquestes prohibicions com a mitjans per complir aquest objectiu de la santetat o el descans, el repòs, el passatemps amb la família, etc. etc. Para esto hay que ser justo. Un judío puede cumplir todos los preceptos religiosos y si no es una persona buena, si no es una persona justa, no ha cumplido nada. Noé no era hebreo y fue el primer justo porque salvó la humanidad. Les diferències entre les corrents religioses dintre el judaïsme es poden exemplificar clarament dintre de les dues grans ciutats d'Israel. Jerusalem té una branca molt més ortodoxa, molt més religiosa, conservadora, i, per exemple, durant el Shabbat està tot tancat, no es pot viatjar en autobús, no hi ha absolutament res. En canvi, a Tel Aviv és el contrari completament. És una ciutat jove, moderna, on està tot obert i és molt similar a Barcelona en aquest cas. Doncs trobarem que en el moviment ortodox la dona i l'home tindran uns rols clarament diferenciats. Cadascú tindrà una responsabilitat per fer. En canvi, en el moviment no ortodox, en el moviment progressista, per exemple, home i dona tindran completa igualtat en les seves accions, en la seva responsabilitat i en les seves obligacions. El més important de qualsevol religió és tenir una bona conducta de vida. Jo crec que és la forma en què Déu ens ho agrairà. La resta és complementari. Bona conducta significa ser respectuós amb la teva família, amb la gent que t'envolta, amb tu mateix. Todas las religiones monoteístas tenemos un Shabbat. En el judaísmo lo tenemos el día sábado, pero en el cristianismo lo tenemos el domingo, Dominus, Día del Señor. Y en el Islam lo tenemos el divendres, el día viernes. La humanidad tenemos un Shabbat, más allá de su nombre.
משוררים